Nosaltres no farem val la teatre de llista, jo d'aquí 12 anys o més, com a teatre de llista. Si volen dir tot amb ells, el teatre de llista haurà de renunciar. Renunció. No creiem que la política no és una professió, que una persona d'aquí 40 anys en política. Per això és una vergonya, si no vols per una altra, allà ell. Però per això és una vergonya. I creiem que com a màxim 12 anys és un estat temporal, no és una professió de política.